¿Te recuerdas? Comencem el taller d'animacions i per començar el taller el primer que hem de fer és fer un projecte de veure què és el que volem dibuixar. Primer el professor ens ha explicat que havíem de fer una historieta per l'ordinador animada. Després ens ha explicat com faríem les capes amb unes transferències. Podem fer moure la papallona sola, podem fer moure el nen i així es podem fer animacions més complexes. I després hem començat a pensar com la voldríem fer, la historieta, i amb què sortiria. Ara mirarem quines parts són les que hem de separar per capes, d'acord? Ho hem dibuixat en un projecte, hem posat el fons, després el que creiéssim que ens agradava de la historieta i llavors el que s'hauria de moure, com si diguéssim. Ara, com que ja tenim clar el que volem fer, el que podem agafar és agafeu els projectes i ens anem als ordinadors, d'acord? A partir del dibuix que hem fet en el paper, l'hem passat a l'ordinador i hem fet primer el fons, després he fet l'ocell i he fet les nenes que estan saltant a corda. Quan tenim tots els dibuixos, pues els hem donat moviment i cada moviment que hem fet l'hem guardat en un arxiu diferent i li hem ficat un nom. Un cop tenim tots les imatges guardades amb cada moviment, doncs obrim un programa d'animació i mirem a veure si estan tots els dibuixos ben ordenats i si ens agrada. Si ens ha agradat com queda tot, posem la velocitat i que volem que vagi i ho guardem. I ja tenim l'animació feta.